Ahora toco con el señor Ramon Armengol. Ell és d'aquí bé. I ens tocarà la primera un pericón. I la segona un tango. Ramon, amb el seu diatònic. Ramon, ja pots tocar. La Mariona, fem-li un fort aplaudiment per ser les dues nenes més joves que tenim. Ella. Thank you.
acompanyada pel senyor Jaume Espua, que és el que tanca la trobada, és el que serà l'últim de tots, acompanyarà amb aquesta nena, l'Ares, Jaume, Ares Espuga, Jaume Espuga. Bé, algo de família serà. Ara tocaran tots dos el Gall Negre. Vinga, endavant. Es prega silenci de mi. I la segona, una sardana titulada Mar de Tarda. De tardor. De tardor. La tardor s'acaba, comença demà, vale? Thank you.
primer, va dir que tocaria. Ui, tot això, un barrito de cerveza. Bueno, sense alcohol. I l'altre, aquesta sí, agua del pozo, que és el que ha de beure, molta aigua, nen, eh? Cervesa poca, eh? La dic... Thank you.
i tocarà dues peces. La primera, això que fa el jovent d'avui, bueno, el jovent no s'ho fa molta gent, el tatuatge, no és de mai aquesta. Sí, és del 1942. Encara hi havia de néixer. És de l'any 1942, jo encara era, bueno, fer pamplina. Com es diu. I la segona, bueno, aquesta sí, Los Nardos. Que la cantava alguna cantant d'aquelles també d'aquell temps. Per exemple, Sara Montiel o una d'aquestes. Ostres, i que tengo idea. Thank you.
Molt bé.